Els sospitosos asseguraven a les víctimes que tenien contactes a l'Agència de Defensa del Territori, que depèn del Consell de Mallorca i s'encarrega de vetllar per la legalitat urbanística. A través d'aquests contactes, deien, eren capaços de reduir o fer desaparèixer sancions econòmiques de fins a 500.000 euros o l'obligació d'enderrocar construccions il·legals. Segons la policia, els detinguts aprofitaven la situació límit econòmica i mental en la qual es trobaven les víctimes i els demanaven pagaments per tal d'eliminar les sancions. Aquestes, però, ja eren fermes. Els afectats no només no han aconseguit reduir o suprimir les multes, sinó que en alguns casos han hagut d'assumir interessos de demora i embargaments.